blow sticks has been spoken to my Zion. Let Zion rise and let all his enemies be scattered. Scatter, butter, shot on flatter. Y al tema ahora que se pasa. Pues se pasan de pedros. Era evidente. Era clarísimo. Era clarísimo. El autor del gol que era un ahí está la minca, presiona a Manu. Este no te complica la vida, mira Lolo. A la tribuna. Barcelona volia dir que ha fet un gol. Té un guant en el peu que la pot ficar on vulga. Ahí está la min. Hola, Mercet. El xoc del Benissa. Trata de guanar en l'esquena. La corpulència de la min no és suficient. Encara que tranquil·lament. Lluís, que la traus en separar-se la baló. Àlex, que estava en l'atac. Sua i Alma sobre Àlex. Àlex, que la vol ficar a la min. Este fica el peu. I el baló se'n va per dalt de la porteria, serà 3 anys. Com bé, escolta. Davant de Lluís, que queda allí. Toni, i la cabotada. El color làmine. La capçada de la Miné, que portava a marxar molt des de la punta. El Benissa, el Carqueixent, també ha tingut les seves ocasions de gols, però el Benissa n'ha tingut moltes. Ahí está la Min. A veure què ha pitat ahí, l'Egra. Ha pitat algo, i l'Egra en gran. I anem a veure què és el porter com una roja. El porter. Targeta roja para Tomás, porter del Benissa. Benissa, pressió de la Min. Que entre Bosco i el porter Tomàs canvia la falta a la frontal de l'àrea i Lionel Engrà creu que és el Tito Roja per a Tomàs. Que el ministre que el que vols fer és el que és el que vols fer. Minut 73 de l'encontre 0 a favor del Benís per l'expulsió del Meta Tomàs d'una falta comesa sobre la Min i ara tindrà que veure l'entrenador del Benís. Ahí va la Min! I el balón del Carqueixent. Acaba de marcar la Miner. El gol de la Unió Esportiva Carqueixent. El dia Vicent. Ja se n'havia anat 12 gaes per cames. La primera mal que ha tocat ha fet que l'àrbitre expulsava el porter Tomàs i a la segona ha vingut el gol del Carqueixent. Dos mals que ha tocat este jugador ha creat una ocasió de gol que s'ha expulsat el porter i l'altre l'ha fet. Deve ser que ara l'empat Vicent dos ocasions que té poder. Este Carqueixent ara